Hola, hola, penya! Benvinguts i benvingudes a la tele del magazín, la tele més xula del barri. Ai, sí, vos trobava a faltar. Aquesta setmana hem decidit fer un programa molt interessant. Aixina és. Júlia, una pregunteta. Què fas ahí de peu? És que m'he enterat de que moltes presentadores presenten davant de la taula i he decidit fer-lo. Ai, Júlia, per favor, vine així que el magazín comença ja. Ai, aquesta dona. Miranda, tu saps qui és Mahatma Gandhi? Sí, va ser un hindú que es va posicionar a favor de la no violència. Què? Mira, que vinga jo digués un conte, perquè és que... Bravo! Bon dia, velles! Què passa, tio? Escolta, li pots explicar a Miranda lo de Gandhi? Mira, el dia 30 de gener de 1948 va morir Gandhi i cada any des d'aleshores se celebra el Dia de la Pau i de la no violència. El 30 de gener? Sí, això és ara. Ja tenim reportatge. En efecte, això és el que l'equip del magazín ha gravat el Dia de la Pau a Benimaclet. Benixarrem! El 30 de gener va ser el Dia de la Pau. I anem a entrevistar els veïns de Benimaclet a veure què sàpiguen del Dia de la Pau. Anem! ¿Sabes qué pasa el día 30 de enero? ¿Qué va a pasar? ¿El 30 de enero? ¿De este año? Pues no, pero ¿me lo vas a contar tú? No. El Día de la Paz fue. ¿Coneixes algún símbolo de la Pau? No, filla, yo no me fico en res. La palometa blanqueta en la rameta de olivera. También está lo de la banderita blanca, bueno, es también que se rinde. Sí. La pipa de los indios y los vaqueros cuando hacen paces. Y el símbolo es el circulito con... Hippie, ¿qué es diu? ¿Y sabes su historia? La historia de Paloma, no. ¿Sabes algún personaje? ¿Que simbolice el Día de la Paz? Sí sé d'alguna gent que lluita per la pau. Hi ha moltes manifestacions i moltes coses per a això. ¿Gandhi? ¿Y sabes su historia? No mucho, la verdad que se dedicó ante la invasión y la opresión y explotación de los ingleses, pues en estar reivindicando su identidad, su pueblo, los derechos de su pueblo, sin empuñar armas. Quina gent més pacífica n'hi al barri, que tot el món donaria la seva vida pels demés. La gent de Benimaclet és molt amorosa. Friede und Liebe zu dir. Peace and love. Paz y amor. Pau i amor. Júlia, he de dir-te una cosa. ¿Qué pasa? M'està entrant ànsia teatral. Que vinga, Aina, i ràpid. Teatre. El Mismaclet va de teatre. Teatre! Però, ties, què passa? Podeu parar, m'esteu fent por. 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 Sí, mireu quina cara de por. Per favor, ara m'esteu fent risa. Avui estem així en Rocambolesc Teatre per a fer-los una entrevista de la seva actuació. Per què li heu ficat al grup Rocambolesc Teatre? Bé, el nom de Rocambolesc ve un poc perquè nosaltres som persones que ens manegem molt i tenim moltes ganes de fer moltes coses i també perquè estem un poquet locos. Per què feu teatre i música i no una altra cosa? Porque a la hora de montar la historia, que se llama El refugio del sueño, el protagonista de la historia es un chico palestino que toca la tuba y entonces pues
para que la historia tuviera un sentido, lo que hicimos es crear otro personaje que se llama Ferran, que es de aquí de Benimaclet y es bailarín. Y entonces pues esa mezcla de las dos formas de cultura y de expresión pues se juntan y se unen y queda muy bonito. Quin missatge voleu representar amb les vostres obres? Nosaltres, en Rocambolesc, sempre intentem dir-li a la gent les coses que estan passant de veres, o sempre volem ensenyar-los alguna cosa, o volem que vegin que les coses no són tan fàcils com pareixen i que també la vida és molt més fàcil i molt més guapeta de lo que a voltes la pintem. Però també en el que estem fent ara en el Refugio del Sueño és fer una comparació entre com vivim nosaltres així en València, en Benimaclet, i com viuen allí en Palestina. Quin missatge doneu a la gent per a que anarà a veure el vostre... Mirar, lo que estamos haciendo es algo muy didáctico, por lo tanto es algo que siempre te va a enseñar, siempre vas a aprender algo, ¿vale? Decirle a toda la gente que vaya a ver esta obra y ya no esta obra, sino que vayan a disfrutar de todo lo artístico, que lo que es el arte hace pensar a las personas. Senyors i senyores, la música és poderosa i el teatre també! Parlant de música, Guillem, passa i consta el que ha passat aquesta setmana al CIM. Bravo, bravo! Xiques, que contentes vos veig. Què passa? Passa un burro per ta casa que menja calabassa. Poqueta rumba. Que sí, que no, llavors és el meló. Guillem, deixa-la i continua, per favor. S'aproxima un concert del CIM, el pròxim 14 de febrer. I què celebraràs? Fan un concert de música moderna i després, el pròxim 16 de febrer, un concert de la banda juvenil. Que bona pinta, no? Pues sí. I si voleu més informació, entreu a la web del CIM, que apareixerà a la pantalla ara. Molt bé, amic. I ara, Arnau, amb el meu instrument. Hola, sóc Arnau i aquesta és la meva trompeta. La tinc des de fa una setmana. Me la van donar perquè l'anterior trompeta estava trencada. També toco la flauta normal i me pareix més difícil la trompeta. M'agrada molt tocar la trompeta. Els encertants de 46020.org són... Enrique Velázquez, Eli Barrachina, Salva Yeoi, Fiorella, Lluna, Cascabelera. Dios, podríeu posar-vos uns noms més fàcils, és que mos costa molt de llegir. Però ens encanta que la gent participe. Ah, i per cert, la nova foto d'aquesta setmana és aquesta. Ui, és una entrada de cine, no? Sabeu on estava l'antic cine de Benimaclet? No, bonics i boniques. Que tingueu una bona setmana! Gaudiu de la música en directe i de la companyia. El magazín torna dins res! Adeu i ara a ballar! ¡Ven y charrem! Me salió un poco chungo, ¿verdad? Enrique Velázquez, Salva Yeoi.